la zona de les valls italianes i no te dic ja a Holanda o a Bèlgica, quin nivell de concentració de la població i quin desert més absolut que és Espanya. Que tornem al mateix. N'hi ha les planes de Galícia-Portugal, portuguesos i gallecs són el mateix, encara que ells no ho sàpiguen, parlen la mateixa llengua, són el mateix. N'hi ha la plana cantàbrica, bàsicament els bascos, i n'hi ha la plana catalana, que té una continuïtat territorial. La resta és un desert. L'alçada i el desert ha fet que durant segles els catalans no ens connectàrem amb els espanyols i que la nostra mirada fos una mirada no espanyola, que és el que ens ha convertit en el que som. I efectivament, aquest és un mapa italià molt famós en el seu moment, un dels primers mapes etnogràfics que es va fer, la ratlla és la mateixa, aquí està. Hem estat mirant només la península, clar, tenim les illes. Fixeu-vos que som un país que a les illes li diu les illes. No diu les illes Balears, les illes Pitiuses, són dos grups d'illes. No diu les illes perquè són les nostres. Són les nostres i per tant no tens que donar-li cap altre nom. Les illes introdueixen un factor diferent. Si tu mires el mapa, per entendre els mapes és molt bo girar-los. Ja sé que molesta molt si no estàs acostumat, però és molt eficaç. A on voleu que vagin les illes? Estan encarades davant nostre, no tenen més remei que estar amb nosaltres. Però a més les illes ens doten d'una perspectiva.